Vila-real en un minut. PSOE i Compromís reconeixen que el Consell de la Joventut està inactiu des de l'any 2014, fet que deixa els joves de la nostra ciutat sense òrgan de participació juvenil. L'equip de govern aposta per contractar les polítiques juvenils a una federació externa i descarten la proposta del Partit Popular de crear un òrgan que dona veu als joves de Vila-real. Els populars denuncien que l'equip de govern està retardant el pagament de les ajudes corresponents al programa Xarxa Llibres a les famílies beneficiàries de Vila-real. Un retard incomprensible si tenim en compte que l'Ajuntament disposa dels diners des del mes de gener. La regidora d'Esports, Sílvia Gómez, 4 mesos després de l'apertura de noves ciutats esportives al municipi, continua sense que els clubs esportius locals puguen fer ús del percentatge que els correspon en les ciutats esportives existents. Treballant per un Vila-real millor. Partit Popular.